La 52a edició de la Fira del Llibre de València ha arribat el moment de parlar de teatre i ho fem en Xavo Jiménez, que ens presenta Pene Fillopis, dos treballs que han sigut publicats per el petit editor. Xavo, benvingut. Moltes teatre gràcies. A la Fira del Llibre. No és molt usual, No és molt usual presentar llibres de teatre. Per què? No, de fet, ho estàvem parlant en la presentació, la tasca del petit editor dient, bueno, anem a publicar dramaturgs i dramaturgues valencianes, és una fita històrica perquè no hi ha, excepte, jo crec que a Lupa, a Bromera i poques editorials es dediquen al teatre, perquè el teatre, evidentment, és per a vore-lo. No, aleshores jo crec que els textos dramatúrgics no estan en boga a l'hora de la lectura, però crec que... Però és un gènere literari. És un gènere literari i sobretot no ens hem d'acostumar que totes les obres s'han de veure en el teatre, no se poden fer totes les obres que estan escrites, per tant crec que la tasca del gènere literari del teatre ha d'estar en les llibreries. I també per no donar mort a aquests espectacles, en aquest cas tant Jopis com Penef són dos textos que naixen en escena, en els assajos, i naixen, l'escriptura naix en el treball de l'escena, no? De la producció, però arriba un moment que aquesta producció mor i aquests textos que s'han nutrit de prova, error, d'assajos, de gires i d'estar en contacte amb el públic, és una cosa que té el teatre, jo crec, que és estar en contacte amb el que després pot ser un possible lector. Arriba un dia en el que els espectacles han de morir per a donar pas a uns altres. Aleshores crec que la tasca de l'edició teatral és fonamental perquè aquests textos no puguen morir mai i alguna gent puga tornar a muntar-los. Jo que sí que crec que els textos s'han de muntar, no? Queda feta la reivindicació i ara anem a parlar de Penef Llopis, Llopis Penef, perquè sí, a la portada està primer Penef, després Llopis, però quan agafem el llibre, l'obrim i comencem a llegir, primer està Llopis i després està Penef. Sí, bueno, en un principi jo volia posar primer Penef perquè és el primer text que he escrit, després a l'hora de llegir-lo... També és el més llarg. Sí, bueno, no, el més llarg és Llopis, Llopis és el més dramàtic, és un monòleg, Llopis és un monòleg. Són dos personatges que parlen un parla de l'altre personatge. A l'hora de posar-lo en escena ho fa un només un actor, que en aquest cas sóc jo. I és el text que encara està fent-se, no? Entonces, per aquesta qüestió de que encara està viu, pues és el primer text que hi ha, no? I després està Penef, que és un text que ja ha mort, i per això està com en segon pla. No sé si és una justificació, però bueno, és per donar alguna justificació. Llopis és un text més literal, al ser un monòleg tens més capacitat d'entrar en certs termes més poètics o més en la paraula, i Penef és un text que ha nascut d'improvisacions, de textos... és un text que parla molt de València, d'una situació valenciana que de ben tu coneixes de prop. Un ex-treballador de Canal 9 que vivia en la cresta de la ona i en el tancament de la televisió es veu abocat a tornar a, entre cometes, si se'm permet, ser del muntó, no? Perquè abans era com que veia els partits en el palco VIP. No? Són dues històries de valencians que els ha pegat una bona galta a la crisi. No? Ho parlem abans en la presentació, són textos que parlen de persones perdedores i crec que així en València... Perdedores no, que ens obliguen a perdre. Sí, que ens posen la zancadilla, exacte. I que ens fan sentir perdedors, que no. Aleshores crec que són textos que estan molt a prop de... dels valencians. Deixen d'improvisacions, d'assajos, però... Sobretot Penef. Penef. Però sabies on volies arribar? Sí. Normalment el punt de partida sempre són situacions frustrants. En el cas de Penef, la situació frustrant era passar de signar autògrafs, perquè jo treballava en la televisió, tu ho saps, baixant al mercat i firmaves un autògraf a la senyora que estava comprant el pa, assignar-lo en la cua de l'atur en l'INEM al tio que t'està demanant els papers. No? És aquesta situació que he viscut jo i han viscut molta gent, i no només suposa que en el sector televisiu, sinó en molts sectors. La crisi va ser per tots. Per tots, per això t'he dit. Crec que tenia un potencial dramàtic important per a posar-lo en escena, perquè la desgràcia és prou atractiva. No? I este va ser el punt de partida. A partir d'ahir escric diferents situacions, no? D'aquest personatge que es veu enfrontat ahir. Bombardejos d'idees, poses el treball en escena, comences a treballar i vas triant.
suposa que també com en novel·la ho desfà molt de material i al final acabes quedant en el que estrenes en el teatre. Jo pisnia més text, la versió teatral que jo faig en escena no és la que està en el llibre, la faig més reduïda, però en el cas de PNF sí, el punt de partida va ser una situació personal i en el cas de Llopis pràcticament també. Bueno, jo crec que els autors intentem partir de lo personal perquè com no som ningú especial, som com tots, no? Aleshores crec que és la millor manera, som iguals, és la millor manera de que t'entenguen, no? Parlar de lo que te passa a tu perquè al cap de la fi li passa a tot el món. Bueno, la mort igual a tots, però la crisi econòmica a quasi tots els igual. A quasi tots, i si no a tu, no a el, que tots, tens a al cost, el que tens al costat. Sí. I si no a tu, i si l'has provocada tu, la crisi econòmica, i tu estàs de puta mare gràcies a la crisi econòmica, també t'has de sentir reflectit, no? I en este cas, estos textos, sobretot el de PNF, és una venjança, no? Aleshores que hi ha gent que s'alça del teatre. Has parlat d'aquest moment en què tu comences a partir d'improvisacions, però tu has fet un poc el treball a l'inversa. Normalment Clar. És el text el que se fa i després passa sí. a l'actor, passa al muntatge. I passa. Sí. Com has hagut aquest camí a l'inversa? Perquè jo no... I l'espectacle després a blanc sobre negre. I perquè jo sóc... el meu ofici és el teatre, no la literatura ni l'escriptura. Això és casual. Jo a lo millor n'he fet 15, 20 espectacles i tinc un llibre. No n'he fet 20 llibres i he fet un espectacle. El meu camí no és que hagi sigut a l'inversa, és que és lo lògic perquè jo no em considero un dramaturg. És a dir, és la conseqüència de dos espectacles que han funcionat bé i que han agradat i com que era un poc de caixó el dir, bueno, estos textos perquè han anat bé, altres textos que he fet no han anat bé i no tinc l'obsessió de buscar una editorial o de tindre, en este cas, el petit editor interessat. Crec que el procés és a l'inversa perquè és una qüestió natural. Fas un espectacle que agrada, que arriba a uns circuits nacionals, que té certs reconeixements i el següent pas és com, diguem, immortalitzar-lo d'alguna manera en textos, pues, perquè, per exemple, perquè dia això, perquè com l'espectacle arriba a una fi, de fet PNF ja no se fa, crec que el que li toca és no, estar en el paper i que quede ahí com a record i com a possible renaixement. No? Perdurabilitat segura. Exacte. Perdurabilitat segura. PNF, Llopis, dos treballs de Xavo Jiménez, que han sigut publicats per el petit editor dins de la seva col·lecció de teatre. Enhorabona, benvingut al món de la literatura del negre sobre blanc i espero que te quedes. Espero que sí, per escriure no serà. Gràcies.